Col·lectius en xarxa. Diversitat i visibilitat en format podcast. Benvinguts i benvingudes al Col·lectius en xarxa. Què tal, Manel? Molt bé, i tu? Molt bé, vinga. Amb coses per dir. matèria. Vinga. A veure, mira, doncs a veure. Primera, deixeu, si us plau, ja de generar imatges Val? de l'Estudio Ghibli amb intel·ligència artificial. Us ho ha dit ell. Ell Ara mateix, us ho dic jo. Val? Però per què estàs en contra d'això, d'aquesta moda, d'aquesta tendència? Home, perquè estàs fent anar la feina d'una persona, Sí. no? L'estàs fent servir amb intel·ligència artificial, Val. estàs fent còpies dels seus dibuixos Sí? i no tens l'autoria de l'estil, Molt bé. no? Val, jo la meva reivindicació pensava que anava més A veure. aviat per al tema de que no s'hi assembla ningú a la foto que editen. Bueno, això és un O altre sigui, tema. però això a part, és a dir, perquè clar, jo veig una gent que penja unes fotos Boníssima la i dic, gent. sí, però dic, és que no t'assembles en absolutament Bueno, clar. res. Però res de més res. enllà de que s'assemblin o no, Sí, hi ha un tema d'estil. Vull dir, Molt bé. prova de dibuixar tu, si vols. Clar. Però que no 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 ho copis. ho copiis. No ho copiis. I Molt l'altra bé. cosa que et vinc a explicar és La que estic segona. veient Maestros de la Costura. I estàs molt in amb aquest Estic tema, molt in Però amb aquest moltíssim. tema. I Vaig amb la gent que hi començar- participa, VIP, estàs amb famosos. Sí, és Vale. l'únic que he vist. Vale. Vaig començar La vam començar a veure perquè el meu nòvio és superfan de la Carmen Farala Val. i està i es preveu... Té bona pinta. Sí. Val. I jo m'he fet molt amic de la Pilar Rubio, Pilar Rubio. que Molt no bé. era gaire amic seu. I com s'ha aconseguit apropar a tu, Pilar Rubio? Ostres, perquè és una tia que he vist supercorrent en Sí? aquest programa. I t'ha agradat, no, l'esforç que La meva ha companya de pis mostrat? flipa que m'agradi, Molt bé. perquè ho veu tot superfals. I en canvi Rosa López m'has dit que no ha aconseguit integrar-se no ha amb aconseguit l'equip. ni agradar-se a ells mateixos. mateixos, Ells són eh? una pinya... Menys Rosa López. Menys Rosa López. Ostres, heavy això, eh? Sí, em sap molt greu per Rosa López, però jo en aquesta vegada sí. és que ella feia punts... I va sortir de les primeres o va estar un temps, malgrat tenir tothom en contra? Crec que va sortir la segona o la La segona, sí, tercera. clar. Si no et juga a favor ni el propi equip, No, però és que no jugava a favor ella. De Que veritat, trist. ella no estava bé allà. Que malament, que malament. Eh, Després he vist que també ens has assenyalat abans de començar Què he com assenyalat? l'horòscop de Pilar Rubio i tot, i tots t'hem començat a fer preguntes com si fossis una vident d'aquestes Però de les no 3 de la soc, matinada està clar de la que no. Sexta, preguntant-te, no? Perquè a mi em donava molt Pilar Rubio com a Tauro. Vale, i t'has donat compte que estàs I he confonent els buscat- tauros amb els piscis. He buscat i era Piscis. I després he buscat que Mònica Cruz, que també surt amb Que estaves Maestros convençut. que estava convençut de que potser també era Tauro, també Vale. és Piscis. I crec que m'està passant alguna cosa aquí. Alguna Estic cosa que desenfocat s'ha aquí. de saber què està passant. Bé, Que els Piscis són molt amics meus, també. t'he de També, dir. eh? Tinc grans amics Piscis. també. I a Màries, no sé què t'ha passat, t'ha vingut com Primer un fletxazo. un m'ha fletxazo. passat. I després que tinc a tu. Molt bé, això és importantíssim, això és importantíssim. Dit això, anem per feina. Avui de què parlarem més enllà de Rosa López, Pilar Rubio, els piscis, els tauros... Doncs mira, parlarem de la Stratwife. Vale, Val? Llavors, ens posem a la feina. Vinga, jo som-hi. t'he escrit un munt de coses I ara aquí m'ho per expliques. explicar-t'ho i llavors ara t'ho explico, Vinga. val? Doncs vinga, avui al Col·lectius en xarxa, Stratwife. Comença el Col·lectius en xarxa amb Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer. A veure, doncs què és això del Exacte, terme què és Stratwife? És una abreviatura de Traditional Wife. Llavors fa referència a dones que adopten un estil de vida tradicional sovint inspirat en els valors de les dècades passades, més concretament dels anys 50. És molt interessant aquesta dada perquè la història, o sigui, veient-ho en perspectiva, bueno, després t'ho explico. Vale. Aquest moviment defensa rols de gènere clàssics, amb la dona dedicada principalment a la llar, la cura dels fills i filles i el suport al marit, mentre que assumeix el paper de principal sustentador, el marit assumeix el paper de sustentador econòmic. Tot i que algunes dones abracen aquest model per decisió pròpia, el fenomen genera debat, i aquí en tindrem, Sí. especialment per seu vincle amb discursos conservadors i crítiques feministes. Tot i que aquest moviment ha guanyat presència a les xarxes socials com TikTok, Instagram o YouTube, la idea d'una dona que es dedica plenament a la seva llar i al seu marit no és nova. El model de Stratwife s'inspira fortament en la dona idealitzada, com deia abans, dels anys 50, una figura que des d'una perspectiva nostàlgica es veu com la representació de la feminitat clàssica i del benestar familiar. No obstant això,
crítics del moviment argumenten que aquesta imatge de la dona és sovint una construcció idealitzada i que ignora les limitacions socials i la manca de drets que moltes dones patien en aquella època. Llavors, com era aquesta dona dels anys 50? Doncs era una dona que s'associava, no?, a l'estil de vida molt diferent al d'avui en les societats occidentals, sobretot hem de situar les societats occidentals, i als anys 50 estem en un període entre guerres, no? O postguerra, perdoneu, i llavors aquí es defensa un model d'esposa, mare perfecta, i que es promovia a través de mitjans de comunicació, publicitat i fins i tot manuals de la bona esposa. Deia abans... De fet, Lluís, estic pensant en això que deies del manual aquest de la bona esposa, que inclús, o fins i tot se'n parlava a la ràdio. Estic parlant justament en aquests consultoris de dones, no? D'Helena Francis, per exemple, que el que venia a dir era que tu havies de ser una bona dona. Exacte. Encara que el teu marit et pagués, t'enganyés, fes el que fes, tu havies d'estar allà. El tema que deia abans de que era important dels anys 50 és perquè, vist en perspectiva, els anys 50 és un període final de guerres, no? Però quan hi havia les guerres mundials, a la dona se la treia de casa i se l'enviava a treballar també amb les mateixes estratègies de comunicació. Per tant, em sobta, i ara ho parlarem amb la convidada, aquest tornar a aquest model de dona tradicional o d'aquest tipus de dona tradicional amb la perspectiva de com ha jugat els mitjans de comunicació, la comunicació en general, la política, per també dir-ho d'aquesta manera, amb quin paper havia de fer la dona en cada moment. Bueno, t'explicaré que, per acabar una mica, hi ha una pel·lícula de la Julia Roberts, que no sé si la coneixes, que es diu La sonrisa de Mona Lisa, 2003, que no representa exactament aquest moviment, però sí que mostra la lluita entre el model tradicional de dona dels anys 50 i els primers intents per trencar amb aquests rols establerts, perquè és veritat que, això ho dèiem abans, no? S'idealitza una dona, però en moltes cases aquesta dona no tenia accés a una educació superior, o si la tenia, cursava la carrera i després no exercia mai, no? Amb les conseqüències de tot plegat. Bé, si de cas, passem a presentar, a conèixer la convidada, que ja la coneixem, però tirem endavant amb la tertúlia. Col·lectius en xarxa, el programa queer de la xarxa que vol fer-te reflexionar sobre tot allò que algun cop t'has preguntat. Doncs a veure, avui tenim amb nosaltres, i ja la saludem, a l'Alejandra Sánchez. Què tal? Com estàs? Molt bona tarda. Ja sabeu que encantada d'estar amb vosaltres. Sí, nosaltres també encantats que vinguis, la veritat, I amb moltes ganes de parlar d'aquest tema, perquè crec que va haver una espècie de boom a partir de que van sorgir determinats perfils de xarxes socials, però potser no hem tingut col·lectivament el temps de parlar-hi d'una manera més, no sé com dir-vos, amb més anàlisi, i crec que és important fer-ho. Escolta, Alejandra, doncs comencem. Per què creus que hi ha dones que abracen aquest estil de vida en ple segle XXI? I parlem-ne, no?, amb en Manel també, si creieu que és una elecció, una reacció davant del feminisme modern, si està condicionada per pressions socials. Què en penseu de tot plegat? Jo crec que és part d'una reacció més àmplia que hem anat veient en els darrers anys, òbviament, de viratge cap a la dreta i extrema dreta en molts casos, en molts països, a Espanya, entre aquests països. Llavors, òbviament, jo crec que és important dir que el feminisme, la lluita feminista, el que vol és que totes les dones puguin escollir lliurement quin estil de vida tenen. Per tant, si una dona vol quedar-se a casa, criar les seves criatures, etc., si això és per pròpia elecció, òbviament, endavant, i al final la qüestió és que totes puguem escollir. Però si tot això s'emmarca com en una reacció més gran d'obligació o de tornar a aquests valors que mencionàveu dels anys 50, que a més estan superidealitzats i tota l'altra part no es veu, crec que aquí és on està el problema. Clar.
A mi em passa, tinc el mateix parer que tu, tinc aquesta sensació de que és més una reacció davant d'aquest moviment feminista que tenim ara més modern, i alhora em sembla molt classista també, perquè amb la situació que tenim o que tenen els joves i les joves, decidir que un dels dos deixarà de treballar per dedicar-se a cuidar de les criatures i a cuidar del marit, és partir d'una situació prou benestant. Completament. És a dir, en el cas d'una parella heterosexual, i poso aquest exemple perquè la majoria de drag wives estan en una parella heterosexual, el fet de que un dels dos membres de la parella, en aquest cas la dona, deixi de treballar, com dieu, implica una situació de privilegi, perquè no sé quina persona jove, jo tinc 27 anys ara mateix, jo no em puc imaginar les amigues que tenen parella que un dels dos membres de la parella deixi de treballar, perquè és que directament no poden pagar el lloguer. Sabeu el que vull dir? Sí, totalment. Al final hi ha com un privilegi de poder dir, doncs, en aquest cas és la dona qui deixa de treballar per aquests valors tradicionals que mencionàvem i també perquè, òbviament, i crec que això està canviant, però crec que encara no hem aconseguit canviar-ho del tot, normalment els salaris de les dones són més baixos, sabem que hi ha aquest sostre de vidre i que quan més avancem en la nostra carrera i quan ja es plantegen situacions de criança, criatures i tal, encara es noten més aquestes diferències. Però sí que és veritat que crec que de tot aquest moviment que pot ser una reacció, jo de fet crec que ho és, crec que per mi el més greu és aquesta idealització i aquesta romantització, fins i tot, de cara a les persones més joves que hem vist a xarxes socials, com per exemple TikTok, que és una xarxa social que òbviament utilitzen persones és a dir, menors d'edat, adolescents, persones molt, molt joves, on han proliferat perfils de dones també molt joves que es dediquen simplement a cuinar pel seu nòvio. Sí. Que, repeteixo, és genial si tu vols cuinar pel teu nòvio perquè vols, però no que sigui una obligació. Ja. Llavors, crec que quan he dit això dels perfils, totes tenim en ment la mateixa persona. Sí. Aquí a Espanya, que és aquest perfil d'aquesta noia que es diu Rorro, que ara també està fent programes de televisió, etc. I sí que és veritat que quan amb ella se li ha confrontat directament amb aquesta idea de dir estàs promovent uns valors que, en aquest cas, als Estats Units se'ls hi posa aquest nom de trad wife, ella sempre ho ha negat. Totalment, i al final és aquest... jo crec que una cosa que sempre dic quan parlo així com de manera més informal amb amigues o amics, que és que crec que la dreta té un molt bon màrqueting. És a dir, se sap emmascarar i tapar d'una molt bona manera. I crec que la proliferació d'aquests perfils també és part de tota aquesta estratègia o reacció de tornar enrere, no als anys 50, però sí enrere. Clar, és que amb això que ens estàs dient, Alejandra, és justament el que et volia preguntar, perquè estàvem parlant d'aquesta noia concretament, que després ara en parlàvem amb un company que és més jove que nosaltres, que cada cop també t'haig de dir és més fàcil que hi hagi gent més jove que nosaltres, però cada cop hi ha més gent més jove, que ens parlava això, que participava també en aquesta velada de l'any, està fent programes de televisió, està fent un parell simultàniament, és a dir, que la idea de colar certs missatges o certes accions o certs moviments està sent molt fàcil per això que deies tu, perquè aconsegueixen arribar a uns canals molt concrets i que al final, t'agradi més o t'agradi menys, tothom coneix a la Rorro aquesta i en algun moment tothom ha vist algun dels seus vídeos, no? És a dir, que les xarxes socials, en parlem moltes vegades i hi ha gent que es trenca el cap professionalment per intentar arribar al màxim de gent possible, però a la vegada veiem que certs missatges i certes conductes i certs moviments arriben molt ràpid i s'escampen d'una manera molt viral en molt poc temps. Sí, i crec que és perquè també no tenim molta consciència de el que pot suposar la presència d'aquestes figures o d'aquests perfils, potser a més llarg termini. És a dir, que la Rorro, jo estem personificant ara amb ella, però perquè crec que aquí a Espanya és com un dels perfils més coneguts. Surti a un programa de televisió o després vagi a la Velada de l'Any, que és aquest gran esdeveniment de streamers que organitza l'Ibai Llanos, al final el que està és validant aquesta figura. És a dir, t'està dient, és una creadora de contingut més, la tenim en compte, la volem perquè ens aporta audiència, sabem que la gent ho mirarà si ella està, i per tant el seu missatge, d'alguna manera, li estan donant suport.
també és veritat que, òbviament, jo me recordo que vaig tenir una conversa amb la meva mare, jo sempre poso les coses en perspectiva com amb aquesta brecha generacional, ¿vale? I ella em deia, clar, però ¿qué problema hay que esta chica le cocine a su novio un pato a la naranja o el que sigui? I en si, clar, l'acció no té cap càrrega de cap tipus, sí. La qüestió és que tots els seus vídeos són d'aquesta manera, sempre és ella que cuina per ell, sembla que no importa el que ella vulgui de sopar, de dinar, del que sigui, perquè sempre això és com un acte de servei cap a, en aquest cas, la seva parella, després només ell prova els plats, ella no... Llavors, no és el fet en si que ella vulgui cuinar-li o que ella... Me'n recordo que té un vídeo que li maqueta tot un llibre, vale? Sinó és simplement com aquest acte de servei cap a una altra persona que després, almenys el que nosaltres veiem a xarxes socials, no és recíproc, és a dir, no veiem com la seva parella després li fa un regal amb ella. Ella només ens dona aquesta versió. Sí, clar, ella després t'amplia la informació, és que he hagut de veure vídeos d'aquesta senyora, perquè si no, no entenia bé el tema, però... ella després t'amplia la informació, però clar, és una informació que en el vídeo de TikTok o d'Instagram la perds totalment, és un llenguatge que es perd totalment, que és ell després el que fa tota la neteja de la cuina, que ella no podria estar amb ell si no fos una cosa recíproca, però clar, és una cosa que o que fins i tot ella inventa els supòsits, perquè ella ho ha dit en alguna entrevista, que tot està guionitzat i que ella està llegint quan està narrant els seus vídeos, ella inventa supòsits on la seva parella, pues, no, Pablo ha invitado a los amigos a ver la final de la Champions. No fue Pablo, fui jo qui vaig dir, no, que vengan los amigos que les haré no sé què, no sé quantos, perquè vull fer un vídeo. Vull dir que hi ha una història darrere, un subllenguatge darrere, que ens el perdem totalment perquè el que arriba o el que ella està trobant que arriba és aquesta... Clar, però amb això que dius, Lluís, estic molt d'acord, però a mi al final, o sigui, si ha estat ella qui ha decidit muntar la jugada, però això la gent no ho sap i no veu, i el missatge que queda és el contingut d'un minut d'aquesta noia fent-li el sopar o un pastís al seu marit o a la seva parella o el que sigui, a mi la part que no es veu de la producció aquesta... No, per això deia que el llenguatge és el llenguatge que utilitza i el màrqueting que fa servir és el missatge de la tradwife o aquesta representació arquetípica, no? Per exemple, quan diu como yo, a mí me gusta mucho demostrar el amor con comida, me fui con la familia de Pablo y los invité a todos, i és un altre cop el mateix relat, un altre cop el mateix relat, un altre cop el mateix relat, encara que sigui una consorça, que és el que hi ha al final, però el que transcendeix i el que, com deia l'Alejandra, acaben veient milers i milers, o milions, perquè no sé si són 3 milions, de persones, entre elles persones molt joves, són aquest arquetip i aquest contingut molt restringit i molt definit. De fet, Alejandra, et volia preguntar, i tornant a un dels temes que abans el Lluís feia referència, aquesta dependència financera, no? D'aquestes dones que en moltes ocasions han sacrificat un ofici i una feina i una independència econòmica per estar al càrrec de la casa, dels fills, i que a vegades parlem de que potser és un model que aquí a Espanya actualment no passa tant, però el que sí que tenim és el reflexe o el que va passar fa anys enrere, perquè sí que hi ha moltes dones a dia d'avui aquí a Espanya o a Catalunya que han arribat a la 60ena, que s'han separat dels seus marits i que no han pogut entrar de nou al món laboral perquè durant molts anys no ho han pogut fer perquè en un moment donat es va pactar o es va acordar o el seu marit, i potser a elles en aquell moment els hi va semblar bé o no ho sé, doncs deixar de treballar i què passa? Que aquest matrimoni potser s'ha trencat i aquestes dones ho han tingut molt difícil per tornar o intentar entrar al món laboral i després amb uns recursos i unes ajudes que no sempre són suficients. És a dir, que actualment potser no passa tant que s'esculli aquest mètode de vida, però sí que tenim una mica el resultat d'aquestes situacions de fa uns anys enrere, no? És a dir, que estem veient també al final que han tingut algunes d'aquestes situacions de les dones que en un moment donat van decidir sacrificar el seu espai professional per dedicar-se a la llar i a la criança dels nens.
completament, i crec que aquesta és una de les conseqüències que comentàvem abans, que potser no es veuen a un mig termini, però a un llarg sí, i de fet, aquí ja posant-nos una mica més serioses, més enllà de l'anècdota d'un perfil de TikTok, és a dir, la dependència econòmica al final en molts casos es converteix en violència econòmica. És a dir, haver de sacrificar el fet de tenir, i ja no us parlo tant de carrera professional, sinó simplement uns ingressos durant tants i tants anys, com dèiem, amb matrimonis potser molt llargs, després fan que et trobis amb una situació de que has tingut dependència en aquest cas del teu marit tota la vida, això pot suposar que t'ho pensis molt a l'hora de trencar aquest matrimoni o aquest vincle, perquè realment és molt difícil, com deies, reincorporar-te al mercat laboral, potser no tens estalvis, potser tens una propietat a mitges, és a dir, això també frena molt a moltes dones a l'hora de trencar aquest vincle, i un cop el trenquen, que no és fàcil, i realment és la dona la que torna a començar. Per tant, sí que és veritat que en els darrers anys, en cercles feministes i quan es tenen debats de violències masclistes, sí que es parla molt d'aquesta violència econòmica, que el que fa és que la dona sigui completament dependent de l'home, simplement perquè en el cas de voler trencar aquest vincle, marxar de casa, etc., no podria perquè no té mitjans econòmics. Per tant, això crec que també ara ho estem veient, doncs en aquesta generació potser, jo m'imagino més dels nostres avis, saps? De la típica senyora, com que jo m'imagino, sempre dic de l'època de Cuéntame, que no es podia obrir un compte bancari ella sola perquè necessitava l'autorització al marit, però que això, si tornem, com dèiem, que la història repeteix sempre aquests perfils, ens ho podem trobar dintre de 20 o de 30 anys un altre cop. Totalment. Per tant, al final, en aquest sentit, sí que és una mica perillós. I llavors, tu ho deies molt bé, la velada de l'any, l'altre dia, ara fèiem broma a l'inici del programa, però l'altre dia la Rorro estava a Maestros de la Costura, Televisió Espanyola, però és que Vox estava al Saló d'Ensenyament, que hi ha unes imatges terrorífiques del Saló d'Ensenyament d'aquest any. Clar, llavors, com ens ho fem? Quin és el moment que hem de decidir o que hem d'intentar dir no podeu fer servir les eines democràtiques, no, o de la democràcia per carregar-vos la pròpia democràcia? O com influeixen les xarxes i quin paper juguen i per què ens estan guanyant tant el relat, o em sembla a mi que ens estan guanyant tant el relat des de xarxes també? Aquesta és la gran pregunta, i és una pregunta que jo darrerament, tant a cercles feministes com del col·lectiu LGTBI, la gran pregunta és què fem amb les persones que no estan convençudes. Clar. I sobretot amb les generacions que pugen, perquè crec que aquí és on tenim la potencialitat, però també una potencialitat que ens es pot girar a la contra i que estem veient que pot ser així realment. Sí. Llavors, jo crec que abans parlàvem d'això de la reacció, de la resposta, no? I crec que en els darrers anys han passat coses molt bones i el feminisme i els drets de la comunitat LGTBI s'han institucionalitzat molt, és a dir, s'han fet lleis, tenim un ministeri, una conselleria d'Igualtat i Feminismes aquí a Catalunya, per exemple, i crec que al final tu quan ets adolescent el que vols és una mica portar la contrària i ser com antisistema. I crec que ara des de les adolescents perceben els feminismes o els drets LGTBI o fins i tot l'emergència climàtica, l'antiracisme, ho perceben com a sistema. Llavors el que volen és rebel·lar-se contra això. I és també el que us deia abans, al final la dreta i l'ultradreta sap molt bé com aprofitar aquestes esquerdes per colar-se. És a dir, tenint a la Rorro a la velada de l'any, o quan, me'n recordo, ella va tenir una polèmica quan va haver tots els temes de la Dana de València, que ella va anar a una fundació que estava vinculada a Vox. I després no sabia ni qui eren. Exacte. I ella tenia aquest argumentari de és igual, perquè ayudamos todos i tal, i en plan, sí, ayudamos todos, però al final estàs validant un discurs d'ultradreta, al final. Llavors crec que ens queda seguir fent divulgació, crec que també que això és més difícil, en general com a moviment hauríem d'intentar també ser com més atractives per les adolescents, que això també és difícil, i ens hem de plantejar com ho hem de fer. Alejandra, però tu creus que és per les adolescents o per als adolescents? Perquè sí que és veritat que jo també parlant en cercles feministes o del col·lectiu,
trobo que en algun moment, si hem de fer autocrítica, l'hem de fer amb el col·lectiu d'homes joves que a vegades els hem apartat una mica i els hem deixat de la mà de Déu, per dir-ho d'alguna forma ràpida, així entre nosaltres. Sí, estic d'acord. Crec que hem de ser una mica totes. De fet, mira, just ahir ho parlava una companya de feina que té un fill adolescent i em deia van anar al teatre a veure una obra feminista i després van arribar a l'institut, no ho van parlar i tota l'estona em deia és que ara només es parla de dones, de dones, de dones. Llavors és en plan, crec que els estem donant molts missatges una mica descontextualitzats. És a dir, feminisme, drets del col·lectiu LGTBI, però després no fem aquest acompanyament a vegades i crec que quan tu t'inicies, i a vosaltres us haurà passat, quan t'inicies en un moviment social, en una lluita social, tens dubtes i t'agrada tenir referents i t'agrada que algú t'acompanyi i t'expliqui qui era aquesta persona o de què va aquesta llei o per què és important, simplement perquè és important garantir els drets de tothom. Llavors crec que tant a les adolescents com sobretot als adolescents els hem com d'agafar de la mà i de fer-los veure que aquesta lluita també és seva. Clar. Perquè crec que la perceben com a contrària i com a atac, quan al final és una lluita de totes i crec que els hem de fer veure, aquí està el màrqueting del que parlava abans, que ells són necessaris, que no són protagonistes, crec, però que són necessaris i que al final també els hi beneficiarà. Per tant, crec que falta molt acompanyament en general. Doncs escolta'm, Alejandra, moltíssimes gràcies de nou per acompanyar-nos un dia més al Col·lectius en Xarxa. A vosaltres. Ja sabeu que jo encantada sempre parlar amb vosaltres, aprenc molt, reflexiono molt i m'ho passo genial sempre. Doncs moltes gràcies, una abraçada, que vagi molt bé. Adéu. Adéu, adéu. A veure, va, marxem... Va, recomanem, què recomanem avui? Adrede de Xavivo. Molt bé, doncs marxem amb això i amb aquests temes així... Molt bé. Més lleugers. Exacte, que sigui crítica la gent, també. Que sigui crítica la gent. No? I acompanyem, de veritat, ho ha dit l'Alejandra, acompanyem els joves, sobretot els joves nois heterosexuals, sisplau, que a vegades, això que deia, que em fa la sensació que els hem deixat de la mà de Déu, que ara estan buscant, estan una mica perduts i els que els estan reclamant són aquesta gent... aquesta gent. Total, i que ho estan aconseguint, perquè l'Alejandra ho ha explicat molt bé. Ha dit, és que en màrqueting ningú els guanya, perquè arriben missatges d'una manera molt directa, descontextualitzats, lògicament, molts d'ells, però que calen moltíssim en la població. I, per tant, doncs, és la nostra feina també treure la cara bé d'aquestes històries també, aquí al Col·lectiu de Xarxa. Gràcies, Lluís. Vinga, gràcies, Manel. I gràcies a tots vosaltres, gràcies al Marçal CC, al Joan Cisa, que vagi molt bé fins la setmana que ve. Adéu. Col·lectius en Xarxa, un podcast de Lluís Rodríguez Lago i Manel Ferrer.